sembla bé, acabem aquí la sessió. Hòstia, tio! Però fem memòria Èpic! Vam acabar l'última sessió contemplant com el cel es tornava roig i començava a ploure sang. En el moment en el que t'adones d'una altra cosa. Al final del carrer, entre algunes torres consumides pel foc, a nivell de terra, es comença a escampar una boira. La boira no hauria d'entrar, però sembla que tot allò que ens protegia de la boira ha estat destruït per alguna cosa o per algú. Els temples. I de sobte veieu entre aquesta boira com una cosa molt gran s'hi mou. Un dimoni esquelètic. Aquest diumenge podreu veure com els meus jugadors s'enfronten al caos generat per la irrupció d'aquesta boira diabòlica que porta monstres. Què faran? Fugiran? Ajudaran els ciutadans? Se n'aprofitaran? Aquest diumenge ho sabràs. Per desgràcia per ells, es van dividir en dos grups just en aquell moment, així que cadascú viurà una part d'aquesta aventura, sense saber del tot què li ha passat als seus amics, que estaran en una altra part de la ciutat